Aplaudir i bonificar infraccions administratives. Això és el que ens proposen quan parlen de regularitzar més de 170.000 immigrants que van entrar il·legalment. No veuen que això generarà un efecte crida que ens col·lapsarà encara més el país i que contribuirà a la degradació total dels nostres serveis públics? No prou contents, proposen obligar els batlles dissidents a empadronar de manera fraudulenta, en comptes de perseguir i sancionar els que permeten sobreocupacions massives. I ho justifiquen tot dient que el nostre país ha estat històricament terra d'acollida. No, senyors, el que ha estat i és terra conquerida. I en base a aquest dret de conquesta, Espanya ha iniciat programes de desnacionalització, entre els quals la dilució i substitució del nostre poble. No és casual ni fortuït que Catalunya compti amb el percentatge més alt d'immigració de tot el territori peninsular. Els fluxos migratoris han estat emprats com a arma de conquesta i d'assimilació des de temps immemorials. Vostès, que diuen ser catalanistes, haurien de combatre aquesta tàctica enèrgicament i, en comptes d'això, sembla que vulguin capitanejar-la. Els allaus immigratoris massius que rebem són inintegrables. Espanya ho sap i juga a crear contracomunitats que ens disputin el domini cultural, ètic i demogràfic del territori. Espanya juga a desestabilitzar-nos, a minoritzar-nos. Amb cada autocar que envia, Catalunya arrabassa oportunitats a l'independentisme i les regala a qui qüestiona les lleis civils, els valors occidentals i el grau de civilització del que suara gaudíem. Mentre vostès victimitzen immigrants, blanquegen l'islam o subvencionen la seva expansió demogràfica, saben què fan ells? Contribuir a la descatalanització de Catalunya, infestar-la de discursos i actituds antioccidentals i retrògrades, organitzar-se políticament i constituir tribunals propis per emetre sentències, tot mentre vostès continuen assenyalant com a autòmates cap al cantó dret de l'hemicicle. No trobarien aigua a la mar. Han posat en risc els drets i llibertats de tota la nostra descendència per poder presumir de ser bones persones. Ser bona persona no és obrir les portes de bat a bat a la barbària. Ser bona persona és garantir la integritat i el futur d'aquells que estimes. Aliança Catalana estima els catalans i estima Catalunya. No som aquí per fer d'ONG com vostès, sinó per defensar sense recança els drets, llibertats i interessos dels catalans. I tant fa els qualificatius, insults o amenaces que això ens comporti. Tant és els cordons sanitaris o els pactes antifeixistes que signin contra nosaltres. Ens hem conjurat per salvar Catalunya i la salvarem.